els estic preparant un vídeo una mica amb les menjades, el que menjo amb aquesta preparació. També dic que no us pregueu els aliments ni les quantitats al peu de la lletra, perquè això és per competició. Vull dir, en cap moment és la dieta que jo faig de normal. Jo amb l'Àngela i el Robert tenim una dieta flexible, o sigui, quan no estic en preparació, si un dia m'apeteix una cosa me la puc menjar sense problema. No tenim ni tan sols salts de dieta pautats i tampoc jo sé en quines calories estic ni ara ni abans de que ens plantegem preparar-nos. O sigui, això el paper me va perfecte i a nivell mental noto una millora molt gran fins ara, perquè ja no tinc la dieta flexible, però fins ara no... Vull dir, he notat que ha sigut una millora mental molt gran durant el volum i ara en preparació ho estic portant molt millor. Algun cop el Roger ha sopat pizza al meu costat i així, i jo com que tinc molt clar que ho estic fent perquè jo vull, ningú m'ha obligat a fer això, doncs no sé, ho he portat superbé. O sigui, no he tingut ni pensaments intrusius, ni he estat tot el rato pensant ostres, agafen, no sé què va. O sigui, inclús he disfrutat més del meu propi menjar. Sí que és veritat que aquest divendres passat, vam fer un sopar amb uns amics i vam portar un pastís d'aquests de fruita així amb hojaldre, que m'encanta, i sí que ha sigut l'únic cop que durant tota l'estona he estat pensant en agafar un tros que no afectaria i sí que he hagut de lluitar més amb la meva ment, però m'he sabut estar i ja està. A nivell cansament sí que ho noto una mica, però també afecta molt la calor, llavors no sé dir quina part és del dèficit i quina part de la calor. I realment a nivell de menjar tampoc estic menjant poques quantitats, vull dir, estic menjant bastant i en aquest sentit doncs de moment bastant contenta. Que tremenda, ni vols, És un bitxo. Dóna-te, no? La part bona de tenir un dúplex és que fas el doble d'escales del que tens pautat. La dolenta és que sempre em deixo el mòbil por ahí i mai me compte els passos. No sé res. Mi visita. Adoro això. Mis guapes. Ai, ets guapa. ¿Me fas esto? ¿Sí? Ay, qué guapa. Ay, la meva princesa. Ahir em va arribar una cosa, no me l'esperava gens perquè la Tamara, la noia que me'l fa, el va enviar dilluns i no pensava que arribés tan ràpid, va arribar ahir a la tarda i m'ha arribat una cosa que em fa molta il·lusió. El vídeo volia que fos sobre més o menys, que estic menjant perquè cada dia menjo el mateix, però hi haurà al final sorpresa per això, perquè ha arribat doncs molt aviat. I és que ja tinc la mostra del biquini de competició, perquè al final me l'he canviat, perquè el que vaig comprar era de segona mà. Me feia moltíssima il·lusió perquè és d'una noia que ha competit, que es va fer pro, que anem al seu gimnàs, que ens coneixem i que viu moltíssim, però és que se'm fica la pell de gallina més de pensar-ho, viu moltíssim el conturisme, els entrenos, tot, i llavors sí que em feia molta il·lusió portar el seu biquini, però havia de fer modificacions, vaig pecar d'intentar fer-ho jo i va ser un desastre total. I llavors, vaig parlar amb diferents persones i la que em va agradar més com ho va explicar i tot va ser la Tamara i vaig dir, vinga, doncs amb ella, i vam decidir fer-lo nou, des de zero, i fer-lo totalment adaptat a mi. I no m'enrotllo més, us l'ensenyo perquè tinc moltíssimes ganes. Sí que és veritat que en blanc i negre la tele perdrà, perquè és que és una passada, o sigui, el color i en persona encara més, és super vibrant, brillant, és preciosa. Jo ja l'he vist, però això ja vostè el vaig obrir ahir i me l'he provat, ja li he passat feedback, però us volia ensenyar també per aquí. Sí, amor, és el biquini. T'agrada? Sí? L'Artània la prova i és que és super, super bonic. Encara hi falten detallets, però és que les cadenes, tot... Sí, carinyo, sí. Sí, que de guapa. Està super cuidat cada detall. L'hem fet molt finet, perquè jo soc molt petiteta i llavors no volia que fos res enorme. I això és la calceta. Ara farem algun pòsting o alguna cosa, que també és com super fineta. I la veritat és que penso que ha sigut un super encert i és que tot està fet amb molt carinyo i m'agrada moltíssim. I res, el provarem amb tot i farem un pòsting.
Vale, me vaig a preparar el dinar, però per vosaltres serà com el sopar, bàsicament perquè aquest vídeo l'he preparat en 2 dies, perquè portem una setmana que estem anant a tope, a la tarda marxem, estem tornant a les 10 de la nit i llavors doncs, no m'ha donat temps de gravar un dia seguit i llavors aquest menjar és el que té sentit amb la resta de menjars del vídeo, perquè jo tinc pollastre o peix blanc per dinar o vedella o peix blau per sopar. Què passa? Que avui menjaré tonyina perquè no em puc anar a comprar, estic tirant amb el que quede per casa, faré puré amb tonyina. I això seria més de normal algo que menjaria al sopar i més si al matí he menjat pollastre. Així que té més sentit fer-ho així. Però bueno, és això. Tinc aquestes dues coses, si faig hamburguesa, per exemple, de pollastre o alguna cosa així per dinar, m'acostumo a fer o salmó o hamburguesa de vedella per sopar. I doncs això seria el meu sopar, que avui intercanviaré. I ja està, llavors tip superimportant que us pot anar molt bé si teniu una dieta o noteu que us quedeu com amb gana, feu servir aliments com per exemple el puré, m'ho va dir l'Àngela i se'm fa un fort de dir-ho i o sigui, és molt cert, perquè el puré condeix un munt, o sigui, això són 30 grams de puré i veureu ara el vídeo que us ensenyo al final, el que arriba a condir i quedes superbé. I ja està, aprofito per despedir el vídeo i ara us ensenyaré l'última menjada, si la que seria l'última menjada, que no ho serà. I no res, espero que us agradi molt i moltes gràcies per veure.